haï depuis 2 ans. On a montré qu'il y avait une volonté de défendre la poésie, de défendre les poésies. C'est ça qui est important, puisque cette soirée devait avoir lieu au mois de mars et malheureusement, ça n'a pas pu se faire. Mais c'est très bien que les intervenants présents soient restés fidèles à cette volonté de parler de l'œuvre de Jordi Pere-Cerdà. Doncs bona nit a tothom. Benvingut a les 9enes Diades Poncianes. Doncs aquestes Diades Poncianes són dedicades a en Jordi Pere-Cerdà pel centenari del seu naixement. Tenim 8 poetes, ja us irem explicant, us els presentarem de un en un. De moment passarem, doncs, pròpiament al nostre homenatge. Donc, Alex Suzanne, quelles ont été les circonstances de votre rencontre avec Antoine Cairols? J'essaierai d'être un peu synthétique, mais disons que tout se remonte aux années 80, quand j'ai été invité une fois à participer à l'université catalane de Prades du Conflent. Et alors j'en ai profité pour faire un cours sur la poésie catalane contemporaine. Parmi les élèves, il y avait un monsieur assez spécial, beaucoup plus âgé, avec un regard bleu très beau, qui m'écoutait très attentivement. Et c'était le médecin, humaniste et poète Francis Català de Vincennes. Et alors, c'est en parlant avec lui que j'ai eu la première, information à propos de Jordi Pere-Cerdà, dont je savais rien, absolument rien. Le nom ne me disait rien. Nous sommes en 85. Et alors, j'ai tout de suite aperçu que j'étais face à une œuvre unique, face à une espèce de sécrétion poétique, linguistique tout à fait différente des grandes traditions catalanes. Et l'année prochaine, j'ai consacré tout un cours au poète né au Roussillon. Et c'est comme ça qu'on s'est rencontrés. Et je pense que ce qui est plus intéressant, c'est que on a tout de suite ressenti qu'il y avait un jumelage d'intérêts, de références. Je veux dire, il n'y avait pas du tout de l'archéologie linguistique. C'est-à-dire, ce qui m'intéressait de Cerdà, c'était son œuvre littéraire, surtout politique. Et j'imagine qu'il était aussi intéressé à mon point de vue. Mais ce n'était pas un point de vue ni politique ni linguistique. C'était un point de vue 100% littéraire. Si voleu venir, teniu aquesta cosa. Perdoneu, tot això. Molt bona nit a tothom. Abans que res, agrair-te la invitació a estar amb vosaltres. De fet, tot i que enguany és el centenari de Jordi Pere-Cerdà, pels motius que ja sabem, és ara, en l'últim trimestre, que estan engegant els diversos actes programats tant a la Catalunya Sud com a la Catalunya Nord, per entendre'ns. I per tant, personalment, és el primer acte d'homenatge a l'Antoni Cairol en què participo, la qual cosa em fa especialment feliç. Si a més resulta que aquest primer acte es produeix a Illa del Riberal, jo sempre diré Illa del Riberal perquè és un nom preciós, molt més bonic que no Île-sur-Tête, que sona molt pitjor, i això demostra, aprofito per dir, la superioritat de la llengua catalana sobre el francès, tanco el parèntesi, doncs que és el país de l'altre gran poeta. Em sembla que la confluència entre en Pons i en Cerdà és extraordinària. Vull dir que estem parlant, en el meu cas, de dos dels meus poetes preferits i que a més vaig tenir la gran sort d'editar. Dit això, a veure, Jordi Pere-Cerdà és, i així ho dic en el pròleg que vaig fer a l'última edició de la Poesia Completa, l'obra d'en Cerdà és com una gran serralada. Això pot ser una imatge molt fàcil, però és que si algú li escau aquesta comparació és en Cerdà, justament, amb un Cerdà com ell. És una obra, per tant, que se'ns presenta com una gran serralada, formant un tot. Estem parlant d'una obra poètica, d'una obra, diríem, d'un dramaturg, d'una obra
narrativa, d'una obra memorialística i d'una obra crítica. D'una obra, però, que se'ns lliura com un tot orgànic en què les seves parts, és a dir, els diversos gèneres, es retroil·luminen els uns als altres. Podem entendre molt millor, per tant, les seves novel·les o els seus contes si coneixem el seu món poètic, de la mateixa manera que podem entendre millor el seu teatre si coneixem també el seu món poètic. Per això és important saber que estem davant d'una obra que se'ns presenta amb un afany, podríem dir-ne, totalitzador. No és un poeta líric que només fa poemes. És un poeta, abans que res i per damunt de tota cosa, és un poeta, l'obra del qual podríem dir-ne que sobreïx, que vessa i que s'escampa, diríem, pels altres gèneres. Aquesta serralada, com tota serralada, té uns cims. Tot i que sempre és delicat i un punt absurd parlar de cims, però jo crec que hi ha, podríem dir-ne, 3 obres que a parer meu són els 3 cims cerdans, que són, per una banda, el Dietari de l'Alba. Jo, si hagués de triar d'entre els 11 reculls d'en Jordi Pere Cerdà un llibre, triaria Dietari de l'Alba, i per això, el 1987, quan em vaig proposar de recuperar la seva obra, vaig triar Dietari de l'Alba com un petit tast, però un petit tast més que suficient per mostrar al lector que es troba davant d'una obra descomunal, d'una obra, diríem, d'una presència i d'una originalitat molt difícils de trobar, no en català, no, a Europa. És a dir, l'obra del Jordi Pere Cerdà és una obra, diríem, singular a nivell europeu. No en tingueu cap mena de dubte. Doncs aquest seria un cim. L'altre cim seria Quatre dones i el sol, que és una obra també rodona, és una obra d'una potència expressiva extraordinària, és una obra, diríem, a l'alçada de les millors obres de teatre de García Lorca, per dir-ho així ràpid, i després, evidentment, em quedaria també amb la seva novel·la, amb els passos estrets per terres altres. Per tant, aquests serien 3 cims que mostren fins a quin punt estem davant d'una obra d'una grandíssima envergadura. Però, per no estendre'm, em cenyiré més sobretot al món poètic. He parlat, són 60 anys de trajectòria poètica que es condensen, que cristal·litzen en 11 reculls de poemes. Però, llevat de La guatlla i la garba i Tota llengua fa foc, que són els seus 2 primers reculls, l'obra de Jordi Pere Cerdà ha tingut la particularitat de que mai no es va poder, diríem, mostrar als seus lectors, al seu públic, d'una manera progressiva, que és, diríem, el que és normal. És a dir, un llibre i al cap d'uns anys un segon llibre i al cap d'uns anys, més endavant, un tercer llibre. I per tant, el lector, amb tranquil·litat, amb temps, va assistint al descabdellament i a la florida d'una obra. En el cas de Jordi Pere Cerdà hem de pensar que tant la primera edició de la poesia completa del 66, publicada per Versino a Barcelona, com la segona edició del 1988, publicada per Columna, com la tercera edició, publicada per Viena el 2013, si no m'equivoco, 13 o 14, cada vegada l'Antoni ha hagut de reconquerir el seu públic. Això és molt difícil de fer. Hi ha molts poetes que no tenen, podríem dir-ne, l'embranzida, la força, la potència per reconquerir des del no-res el seu públic. El que és tremendament simptomàtic i significatiu és el fet que per 3 vegades, espaiades amb una vintena llarga d'anys, Jordi Pere Cerdà ha conquerit en poc temps l'interès d'un públic lector majoritari. Va passar el 66, va passar, i això us ho puc, diríem, certificar, perquè em vaig ser, diríem, la persona que ho va provocar, va passar el 88, amb aquell volum de poesia completa que es va exhaurir i que, a més,
va tenir un impacte i un reconeixement en forma de premis, però també en forma de presència a les universitats. Quan ell va ser escriptor del mes es va poder, diríem, acostar a molts lectors d'arreu de Catalunya i després va tornar a passar ara amb l'última edició que van fer amb en Jep Gusí i amb la Maria Grau. Per tant, esclar, això és molt difícil, insisteixo, un autor que es presenta cada vegada partint de zero amb tota l'obra de cop, aquesta obra és molt difícil que arribi al lector, perquè és un excés d'obra. Però, en canvi, insisteixo, la seva originalitat és el que li ha permès 3 vegades pràcticament ressuscitar des del no-res. Quan jo vaig conèixer en Jordi Pere Cerdà el 1986-87, que em sembla que és el que explico en aquesta entrevista, a la Catalunya Sud era un grandíssim desconegut. Jo en aquells moments era una persona molt activa, editora, organitzadora de festivals, creia que coneixia tots els poetes i resulta que desconeixia un dels més grans. Després, la vida va fer que no només em convertís en el seu editor, sinó que realment vaig tenir el privilegi, la sort i l'immens plaer de convertir-me més que en un amic. Pràcticament, diríem, vam passar a formar part també, d'alguna manera, de la seva família. I aquest considero que va ser o ha estat un dels millors regals que m'ha fet la vida. Des d'aquelles trobades a Sallagosa, abans amb en Pere Figueres jo li recordava com el 87 ens vam trobar a casa de l'Antoni i de l'Helena, Antoni Cairol i l'Helena Cristòfol a Sallagosa, amb en Jep Gusí, amb la René, amb en Francesc Català, perquè aquí m'agradaria explicar-vos que tota aquesta recuperació que en aquells moments vam poder organitzar des de Barcelona a través de l'editorial Columna va tenir un personatge clau, que era Francesc Català, el metge de Vinçà, el deixeble d'en Pons i el gran amic d'en Jordi Pere Cerdà. Va ser ell qui, pocs mesos abans de morir, i això és una cosa que la vaig trobar increïble perquè me'n vaig adonar un cop ell ja havia mort, va dissenyar amb tanta subtilesa com eficàcia una jugada que feia possible que de sobte un editorial de Barcelona pogués recuperar l'obra primer d'en Pons, després d'en Jordi Pere Cerdà, després de la Simona Gai, després d'en Jep Gusí, del propi Francesc Català, etc., d'en Patrick Gifreu, etc. I va ser ell qui va tenir l'encert de posar-nos en contacte unes quantes persones i ho diré tot, i també va tenir l'encert, la gosadia de posar-nos en contacte amb un personatge incòmode, intel·ligent però incòmode, que era l'Armengol. Ja sabeu de qui era, ja sabeu de qui parlo. Perquè aquesta persona va ser la que també va fer que el Llenguadoc-Rosselló, el govern autònom del Llenguadoc-Rosselló, ens donés un suport econòmic sense el qual aquests llibres no s'haurien pogut tirar endavant. Eren unes edicions amb paper berjurat, amb tapa dura, és a dir, eren les millors edicions possibles que es podien fer en aquell moment a Barcelona. I per tant, fixeu-vos quin estrany còctel, diríem, va fer possible que a partir d'un curs que vaig fer a la Universitat Catalana d'Estiu es va engegar tota una recuperació d'aquests poetes. Els poetes necessiten ser recuperats de manera recurrent. És tan fàcil recuperar-los com oblidar-los. I com que el temps passa molt ràpid, he tingut la sort de poder recuperar 2 vegades Jordi Pere Cerdà. I això no deixa de ser també una gran sort. Una mica desconcertant, us ho confesso, perquè esclar, vol dir que t'estàs fent molt gran, però també m'ha passat amb Proust. Vaig editar tota la Recherche el 1989, em sembla, tota la Recherche amb una extraordinària traducció d'en Jaume Vidal Alcover i 30 anys després estic tornant-la a editar tota amb l'editorial Viena. Per tant, això vol dir que els autors, perquè estiguin vius, han de ser reeditats. En el cas de la tercera edició de la poesia completa, recordo llargs caps de setmana a casa d'en Jep Gusí, a Sant Feliu d'Amunt, amb la Maria, amb la René, amb la Núria, amb l'Helena, no, amb l'Antoni ja no hi era. L'Antoni ja no hi era.
doncs, revisant justament de manera molt acurada els diversos manuscrits que teníem per arribar a fixar el text. I jo simplement dir-vos això, doncs, que la poesia, el millor, diríem, homenatge que li podem fer, més enllà del que cadascú pugui explicar, és rellegir-lo. I és rellegint-lo que un s'adona que passa el corrent. La gran poesia se'ns imposa més enllà de la raó. Podem, fins i tot, no acabar d'entendre un poeta quan el llegim, però si és gran, passa el corrent i te'n rampes. Jo m'agradaria acabar amb un poema, evidentment, d'en Jordi Pere Cerdà. Estareu d'acord amb mi que de poemes sobre el naixement n'hi ha molt pocs. I aquest, sens dubte, hauria de formar part de qualsevol antologia internacional o universal que es fes sobre aquest tema. Poemes sobre el naixement. Jo suposo, ara que hi ha el Cris aquí davant, que aquest eres tu. O tu, jo penso que és més aviat un noi que una noia, per tant em sembla que eres tu, no?, l'objecte del poema. Sí, ets nat. Ets nat, comences la faula, granat encara en foc. Un crit, el teu estremeix com de sol amb el seu manifest. Ets nat, ets tu, fulla diferenciada de milers d'altres fulles, de ta mare, de mi. Cerquem les semblances que et plasmaran el dia vinguda nostra mort. Surts lligat a l'entranya pel color blau. La sang que recorre el teu cos pel malic presoner torna encara la mata 4 segons. Fill i mare, andrògins. Ets tu i ets jo, com si d'allà del temps jo m'assistís a néixer. Et carrego de tot el que jo no seré, del feix d'home i d'amant. Les tisores que et tallen et fan meua igualtat, no meu, tu, car ets ja la carena que llisca sul sorral, separant-te de terra, endinsant-te en el mar. Jo quedo amb la flor nocturna del silenci, ta mare amb el seu buit dolorós sota els flancs eixamplats pel teu viure i la cuissor del pas. Entres a dins la fred en el combat dels dies. Jo et batejo de pare. Que sies. Moltes gràcies. Tot és el saber de l'altre és molt important. Penseu que som un país que fa 100 anys quasi no hi havia cap diari que sortia, en de fora d'algunes ciutats no ens arribava. I el diari què és? És la curiositat que entra dins de l'individu. I la curiositat és un lligam que tenim entre nosaltres i els altres. És necessari aquest lligam. És per això que jo sempre he combatut un localisme massa marcat. Perquè el localisme ens fa, ens lligui finalment el que es passa al nostre volt. I no n'hi ha prou. Ens satisfem del nostre carrer, de la nostra casa, i això no n'hi ha prou. Ja cal que l'home se senti lligat als altres, al món.